De tan bo, tonto. Dita catalana que descriu perfectament el bonisme social i polític que ens envolta actualment. Diversos centres, tant escoles com llars d'infants, que han començat a comunicar a les famílies que canviaran la tradició de fer cagar el tió aquest any. Diuen per fer-la menys agressiva. Què vol dir no ser agressiu amb el tió? Són aquests intents de modificar les nostres tradicions. L'altre dia, al Temps del Telenotícies, també substituïen Nadal i Sant Esteve per dijous i divendres. Gràcies a les inservibles i inútils xarxes socials es va corregir. Jo el que no acabo d'entendre és com pot ser que els mitjans públics, aquells que són pagats per tots, a través del bonisme, ens substitueixin d'aquesta forma, modifiquin les nostres tradicions i la nostra cultura d'aquesta forma. Al fons és igual, malgrat tots aquests intents dels mitjans de comunicació i de totes aquelles persones que estan a Catalunya i no s'integren, no adopten les nostres tradicions i celebracions, aquí estarem els catalans. Visca el tió, el Nadal, els catalans i Catalunya.